Bueno, a veure, a Andorra doncs, a mi m'agrada per la diversitat, sobretot doncs, pel fet de que era un lloc que no hi havia molta documentació i he tingut doncs, que anar de muntanya en muntanya al cap dels anys doncs, buscant aquesta informació, i 126 perquè són els que han sortit. Vull dir que si haguessin sigut 130, doncs 130, i si no 123 haguessin estat, no? Però 126 són tots els que he pogut documentar al cap d'aquests anys. La veritat és que un dels problemes que tenim els escaladors de corredors a Andorra és que justament hem de trepitjar les pistes d'esquí i allà doncs, no som ben vistos, no? Per altra banda, doncs, hi ha zones que són completament solitàries que no pensaries o no donen la sensació d'estar doncs, amb aquesta Andorra plena de telesfèrics, de cables i d'esquiadors, no? O sigui, el contrast és bastant important. Jo crec que l'alta muntanya encara d'un-i-do, vull dir, els paisatges són molt amplis, són bastant verges, vull dir que no... Les massificacions potser es poden trobar més amb el tema que serien les valls, no? I sí que és cert que, a veure, també són uns avantatges pels alpinistes, no ens hem d'enganyar doncs, que, per exemple, les carreteres ara són molt més bones. Vull dir, ara pots anar al Pirineu central amb 2-3 hores, quan abans doncs, passaves bastant de temps més, o sigui que tampoc jo crec que no s'ha de ser tan alarmista o tan pessimista amb tot això. El que sí que és cert, que això sí que a mi doncs, m'entristeix bastant, és que s'ha notat, i sobretot durant la dècada aquesta, la primera dècada dels 2000 s'ha accentuat molt, seria el retrocés glaciar, no? Vull dir, ha sigut realment espectacular, i tal com anem, per molt que aquest hivern hagi sigut un hivern amb neu, o la primavera passada, doncs, com aquell que diuen tenir un monsó, vull dir, està clar que allò s'acaba, no? I que en qüestió de 5, 6, 10 anys, com a molt, les glaceres del Pirineu ja seran història. O sigui, és així. Vull dir, és innegable, vull dir que el retrocés havia sigut un retrocés bastant gradual durant el que seria finals dels 80, 90, però als 2000, sobretot els primers anys del 2000, s'ha accentuat moltíssim. Bueno, és que gairebé ja no hi són. Hi ha molta varietat de corredors i llavors doncs, això, jo crec que tot aquell doncs, que li agradi escalar, independentment del grau que vulgui fer, doncs aquest llibre li pot interessar, no? Perquè bueno, ja des del típic corredor que pots pujar només amb un piolet i ja està, i mantenint l'equilibri, altres doncs, que realment són difícils i tenen passos d'escalada complicada i exposats.